El meu nom és Xavier Serrat i Blancafort. M'he preocupat durant molts anys de fer un buidat del Montbui. Llavors he estudiat bastant el període 44-79. Per molta gent, els Montbuis dels anys 40, 50 i part dels 60 són sistemàticament despreciats per aquest excés de propaganda, que evidentment hi era, perquè era una publicació que formava part de la Red Azul, que estava editat per Falange i formava part del Movimiento, i no perdien ocasió de lloar les bonances del règim. Però això, evidentment, és cert, no es pot negar de cap de les maneres, perquè suposa per totes les pàgines dels Montbuis aquells esgrogueïts, però també per sota d'això hi havia coses també molt importants que en molts anys han aconseguit que Caldes tingués una hemeroteca setmana a setmana, totes les coses, començant pel gener del 44 fins a dia d'avui ininterrompudament, però aquells anys, cada setmana anaven sortint totes les notícies que anaven passant. Llavors, a més, aquells Montbuis van donar peu a moltes, plomes il·lustres o lletraferits que realment van esdevenir puntals per conèixer la història de Caldes. La censura era una cosa que ho imbuïa tot estava sota la censura. Fins i tot, per exemple, un innocent programa d'una festa d'un sant de barri havia de passar per Educació i Descanso, o premsa i propaganda, o premsa, propaganda i ràdio, segons com ho anaven dient. Tot havia d'obtenir el vistiplau, qualsevol cosa que es publiqués havia de tenir el vistiplau del censor de torn, i clar, el Montbui, evidentment, no era menys, perquè cada exemplar del Montbui, a més, després anava a Barcelona, allà on els que manaven també controlaven absolutament tot. A part que aquí ja combregaven moltes vegades amb les coses que anaven passant, també havien de rendir comptes, seria Capitania General o el que seria el governador civil d'aquell temps, que era el que realment acabava manant. El tema del Montbui tenia dues coses, una cosa era la censura pròpiament dita, i l'altra era el que ells creien que no tenia prou qualitat per sortir al Montbui, perquè el Montbui, que sobretot aquell temps, sempre havia patit de manca d'espai, sempre s'acumulaven exemplars que molts no es publicaven perquè ja havien perdut vigència. I això, en aquest sentit, a l'època, la segona època, sobretot del Josep Rifé, es feia molt això, perquè ells tenia l'amabilitat o la delicadesa d'explicar per què no publicava els articles que no publicava. I algú diu, va con algún tijeretazo. Ja era conscient que hi havia coses en les que no es volien entrar, temes que eren tabús i coses que millor no tocar-les perquè jo els generaria amb ells molts problemes quan arribés al Montbui a les altes esferes. Ell tenia aquesta habilitat, aquest sentit de l'humor, que sobretot quan un pobre home que volia publicar poesia era molt dolent i l'home es signava com aldeano i poeta. Llavors li comentava, aldeano no dudo que lo sea, pero poeta por Dios. Diu, tenemos mucha tolerancia, però no tant. Era tan dolent allò que no es podia publicar, però li deia amb carinyo, el destrossava perquè la frase és lapidària, però tenia la decència d'explicar-li per què no podia publicar allò. Diu, lo suyo no es publicable, ni mucho menos. Además, directament va al cesto. Bueno, l'ús del català, els primers anys, s'utilitza, està vetat completament, i llavors, a través de la poesia, comencen a ser una mica de tolerants amb coses així. Llavors, també algun capellà, a través de l'església també es comença a fer alguna coseta, però han de passar uns quants anys més, ja en parlem ja a 50 avançats, ja que comença a colar alguna cosa.